Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquesta novel·la, El crim de mossèn Amaro, des de Cairós. És una novel·la del segle XIX, està ambientada a la ciutat de Leiria, a Portugal, i és la història de l'Amàlia i de mossèn Amaro. Mossèn Amaro és un capellà jove que arriba destinat a la catedral d'aquesta ciutat. És un capellà que no té vocació. Si és capellà és perquè les circumstàncies de la vida l'han dut. Quan era petit es va quedar orfe i aleshores va haver un aristòcrata que el va com adoptar i li va procurar una educació, el va portar al seminari i d'aquí doncs va seguir fins a fer-se capellà. Però aquesta falta de vocació serà una constant que apareixerà en tota la novel·la i que és la clau de volta de, diguem-ne, del relat. Quan arriba aquest mossèn, arriba a aquesta ciutat, doncs s'hostatja a la casa de la senyora Joaneira, que és com una mena de dispesera, i en aquesta casa també hi viu la filla de la mestressa d'aquesta casa, que és l'Amàlia. És una noia jove, una noia bonica, i doncs aquesta Amàlia acaba enamorant-se del mossèn Amaro, perquè el mossèn és un home jove, és un home allò ben plantat, i aleshores doncs el mossèn Amaro doncs també no és que s'enamori d'ella, perquè en cap moment del relat expressa un amor real per ella, però hi ha una atracció sexual molt forta doncs que fa que tots dos acabin tenint una relació, diguem-ne, carnal, per dir-ho d'alguna manera, més que sentimental, clandestina, doncs que tindrà unes conseqüències bastant terribles. S. de Cairós és un escriptor portuguès. Jo us he de confessar que no el coneixia. Aquest és el segon llibre d'ell que he llegit. Abans havia llegit El cosí Basilio, que és una novel·la també molt interessant, que també us recomano, i que també està editada per la mateixa editorial, per Quaderns Crema, i que el cosí Basilio explica una mica la trama de l'adulteri, no? Típica de, no sé, com la Madame Bovary o com la regenta, més o menys és aquest tipus de relat tan típic del segle XIX. Tornem una mica a la novel·la que avui en parlem. Doncs, S. de Cairós, com us deia, és un escriptor que va néixer en 1845 i va morir en 1900. Ell tenia la professió d'advocat i, bàsicament, el que va fer professionalment va ser, a banda d'escriure, evidentment, va ser cònsol a Anglaterra, cònsol de Portugal, i un home amb un gran coneixement de la literatura del seu moment. A les seves novel·les es nota molt la influència de Flaubert, per exemple, o del mateix Zola, d'aquests corrents realistes i naturalistes. I és un autor doncs, que podria ser equiparable amb tota aquesta fornada d'escriptors diguem-ne del segle XIX, com Flaubert, Zola, o per exemple Benito Pérez Galdós, o d'altres, no? Com el Narcís Oller. És aquest tipus de literatura. En aquesta novel·la, en el crim de mossèn Amaro, S. de Cairós fa una crítica anticlerical ferotge, molt càustica i terrible, no? A través d'un personatge secundari, que és un metge racionalista, doncs, que podria ser una mica l'alter ego de l'S. de Cairós, doncs es critica d'una forma brutal doncs, la hipocresia i la posició de poder de l'Església en aquell moment, no? O sigui, és una Església doncs, que ocupa tots els llocs de la societat, que controla, té un control social terrible i molt gran. A la novel·la doncs, apareix tota una sèrie de personatges que estan en submissió amb aquest poder omnipotent, per dir-ho d'alguna manera, de l'Església. I aleshores doncs, és una crítica ferotge, no? I una crítica ferotge a través d'aquest metge també doncs, a les incoherències del dogma religiós, i sobretot a la hipocresia de l'Església
en la qual, per exemple, doncs, amb el mossèn Amaro ho personalitza molt bé, no? És un capellà que no té vocació, un capellà doncs, que transgredeix totes les normes del celibat, tan sagrat a la professió religiosa, i a més a més doncs, també critica tota la jerarquia. Hi ha escenes molt, molt ben trobades de com aquesta jerarquia doncs, fa abús de poder, com controla la societat, com vol canviar el rumb polític fins i tot del país, i això queda molt clar. És una novel·la que està escrita amb un estil molt, molt elegant. Essa de Cairós doncs, és un mestre descrivint personatges, descrivint ambients, llocs, que acompanyen el relat d'una forma extraordinària i que li donen una força literària molt gran. És una novel·la que, malgrat ser una novel·la del segle XIX, no té una gran densitat narrativa com algunes novel·les que estem acostumats a llegir del segle XIX. No? I això la fa que sigui fàcil de llegir i, sobretot, té aquesta novel·la concreta, el Crim de mossèn Amaro, té una trama que atrapa. Eh? No és pas una novel·la curta, és una novel·la que té més de 600 pàgines, però us dic que es llegeix molt fàcilment i que és molt, molt agradable. I, a més, és un retrat molt fresc de la societat portuguesa del segle XIX i una crítica molt, molt forta contra el poder i l'abús de poder de l'Església. Doncs res... El crim de mossèn Amaro està editada a Quaderns Crema. La traducció és una traducció fantàstica de Xavier Pàmies i és un llibre del tot recomanable. Doncs res, que tingueu bones lectures i fins a la propera.